tanca d'aquest viatge literari amb la conferència de Xavier Pla sobre Miquel Priolí i Josep Pla. En Xavier Pla, professor de la Universitat de Girona, director de la càtedra de Josep Pla, membre del patronat de la Fundació Josep Pla i amic, des de fa ja molts anys i professor mestre, i que hauria sentit molt content de poder representar com segurament l'especialista més important que hi ha, el màxim especialista en la literatura de Josep Pla, que ha publicat nombrosos estudis, que ha reeditat textos seus, que ha exhumat segurament el dietari de la Violenta i la història de la Segona República, que és el viatge en autobús que acaba de ser publicat a càtedres, en els últims llibres, que ha publicat abans de nombrosos estudis. Abans ho deia, que no ens ha sigut greu, perquè si no, si perdem el currículum, no acabarem. En qualsevol cas, jo crec que és casa seva, també la Fundació Josep Pla, perquè des dels seus inicis i quasi fins i tot abans dels inicis ja vas tenir contacte aquí. I no hi discuteu, després de sentir-te sobre Josep Pla i Miquel Priolí. Bé, moltíssimes gràcies a l'amic Francesc Montero, ho ha dit que era amic, i per tant, no només ell, estem entre amics i amigues, no podem estar en millor companyia, és a dir, entre lectors i lectores de Pla i de Miquel Priolí. I jo també vull aprofitar per saludar a l'amiga Anna Aguiló, amb la qual aquestes quatre coses que ha dit en Francesc Montero, sense la seva col·laboració i amistat, doncs moltes coses no s'haurien pogut fer o s'haurien fet d'altres maneres, i per tant crec que val la pena també aprofitar aquest acte per reconèixer a l'Anna Aguiló tota la feina que ha fet com a directora de la Fundació Josep Pla i també com a impulsora d'espais escrits i de la reflexió sobre el patrimoni literari, que em fa l'efecte que és una de les vetes més interessants d'estudi de la literatura catalana que ha aparegut aquests últims anys. Hi ha moltes maneres d'explicar la literatura, evidentment, des de l'acadèmia, des de la crítica literària, des dels diaris, des de les llibreries, des dels clubs de lectura, tot això és interessantíssim, però em sembla que la reflexió sobre patrimoni literari, és a dir, la relació que té la literatura amb el país, amb el paisatge, amb la gent que trepitja aquest paisatge, amb la cuina, amb la sociologia, amb l'antropologia, penso que és una manera molt interessant d'entendre i de difondre la literatura catalana, que, malgrat tots els esforços que fem infinitat de gent, és una literatura que encara, a la qual encara li falten lectors i lectores, perquè partim d'una base que, com ja sabeu tots, i no repetiré ara, una base de lectors que encara troba més fàcil llegir en castellà, o que potser per la promoció que la literatura en castellà es fa des dels mitjans de comunicació, doncs continuen llegint majoritàriament en castellà. Si no m'equivoco, en aquests moments estem aproximadament en un 25-30% de llibres que es venen a Catalunya són llibres en llengua catalana, per tant vol dir que hi ha un 75% de catalans i catalanes que continuen llegint en castellà, cosa que no vol dir que els que llegim en català també llegim en castellà o en francès o en anglès, i en canvi, generalment, els lectors que estan molt parlants només llegeixen en castellà. Per tant, la situació és una situació no de resistència, però sí que és una situació d'insistència, i per tant, espais escrits em sembla que és una manera original, atractiva, divulgativa de difondre doncs, l'obra de Jacint Verdaguer, l'obra de Salvador Espriu, l'obra de Joan Fuster i, per suposat, per descomptat, l'obra de Josep Pla. La veritat és que posar Pla i Priolí de cantó penso que és un exercici interessantíssim, encara que, òbviament, un és ja, podem dir, un clàssic de la literatura catalana del segle XX, va morir doncs, el 1981 i, per tant, ja probablement ningú de nosaltres, cap de nosaltres, no el va arribar a conèixer. I, en canvi, de l'altre, de Miquel Priolí, que va morir malauradament tan precoçment fa 10 anys, doncs molts n'hem tingut o una amistat, o una coneixença, o un tracte personal, o una lectura assídua,
I per tant, òbviament, són dues figures que no forçosament es poden posar de cantó. Però si en algun cas això estigués justificat, és en el cas de Miquel Pairuli, com ara jo us intentaré exposar doncs, breument, tampoc no em vull allargar gaire, i amb algunes idees que em sembla que poden ser interessants. Jo no vaig ser amic de Miquel Pairuli, però sí que m'agradaria recordar la primera i l'última vegada que el vaig veure. La primera vegada que el vaig veure va ser a través de Modest Prats. Modest Prats era professor de Filologia Catalana, de Llengua Catalana a la Universitat de Girona, i quan jo feia segon de carrera, això era l'any 84, Modest em va dir hauries d'anar al punt a parlar amb el cap de cultura, que és el Miquel Pairuli, que et farà una proposta. Jo la veritat és que no sabia qui era Miquel, i recordo que vaig anar al punt allà a Carre Figueroa, no? I em va saludar en Miquel Pairuli i em va dir mira, és que et podem proposar si vols fer crítica literària al diari. I recordo que em va portar tres o quatre llibres, un era de l'altre Benjamin, l'altre era de Janet Winterson, me'n recordo perfectament, de les cobertes dels llibres, i em va dir que podries començar per aquests dos. I això va fer que jo, no sé, potser un cop al mes, així, anés de tant en tant al punt, i ell tenia tota una muntanya de llibres en una taula i me'n proposava alguns per ensenyar. Això no té cap importància, però per mi sí que té importància, perquè durant molts anys he estat crític literari als diaris o a una revista, i ho dec també en Miquel Pairuli. I me'n recordo de l'última vegada que el vaig veure, perquè em va impactar molt, va ser el dia que es va presentar el Dietari Octubre a la llibreria 22 de Girona. Aquell dia, en Miquel va saludar i donar la mà, un per un, a totes les persones que havíem assistit a la presentació del llibre. Vaig trobar que era una manera d'agraïment, una manera d'agrair als lectors que havien assistit a l'acte. I el recordo, com sempre, no? Educat, seriós, molt seriós. No va ser una felicitació efusiva, va ser molt discreta, seriosa. I va anar a les 25 o 30 persones que eren aquell vespre a la llibreria 22 a donar-nos les gràcies. I bé, ja sé que això no té més importància, però em semblava que valia la pena dir-ho, la generositat de l'acte de proposar a un jove estudiant si volia escriure el diari, i també la generositat, l'agraïment de l'escriptor cap als seus lectors. Penso que tots els que ho coneixen a Miquel o sabeu, heu llegit els seus llibres, sabeu que això no és que ho fes amb mi, ho veia amb tothom, evidentment. M'agradaria començar aquesta breu xerrada recordant un llibre d'un gran crític nord-americà que durant uns anys va tenir una certa presència a Catalunya, Harold Bloom. Harold Bloom es va fer molt famós amb un llibre que es deia El Cànon Occidental, i va ser a Barcelona diverses vegades, perquè si no recordo malament va guanyar el Premi Internacional de Catalunya. I també era una manera de reconèixer-li que a dins del llibre El Cànon Occidental, que és una reflexió molt polèmica i molt discutible, en el millor sentit de les paraules, sobre quins són els millors llibres de cada tradició o els millors autors de cada tradició literària, i en El Cànon Occidental precisament apareixia també un cànon de la literatura catalana. És a dir, que Harold Bloom havia triat alguns dels grans autors de la literatura catalana que li semblava que formaven part del cànon occidental. Hi havia el Tirant Urbano, hi havia Espriu, hi havia, recordo, Perucho, que va sorprendre una mica. Però El Cànon Occidental és el seu llibre més famós, però jo voldria recordar un altre llibre d'aquest crític nord-americà que es va publicar el 1973, que es titula L'angoixa de la influència. L'angoixa de la influència, o en... Sí, l'ansietat per la influència, podríem traduir-ho. Aquest llibre dels anys 70 és un llibre molt interessant perquè el que fa és descartar
el concepte d'influència. De vegades parlem i diem Pla va influir en Paioví, o la prosa de Paioví té, mostra una influència per part de la prosa de Josep Pla. Harold Bloom fa aquest llibre per parlar precisament de les relacions entre els escriptors, les relacions entre els autors. I ell proposa deixar de banda el concepte d'influència, per això parla de l'angoixa de la influència, és a dir, que moltes vegades intentem veure quins són els autors o les obres que han influït en altres autors. I ell proposa reflexionar sobre aquesta qüestió de la relació entre un autor i els seus precedents, doncs abandonant una mica el concepte d'influència, que seria un concepte, diu ell, una mica per desacreditar els autors moderns. És a dir, algú podria dir Paioví està influït per Pla, i això seria com una manera de desvalorar Paioví, i en realitat no seria així. Bé, per tant, és un crític que reflexiona sobre de quina manera un escriptor es relaciona amb els seus precursors o amb els seus precedents. I ell explica que quan un escriptor important, com és el cas en Palafrenta de Miquel Paioví, es relaciona amb els autors de la seva pròpia tradició, apareix el que ell en diu una pugna creativa. Hi ha una tensió entre l'autor i els seus precursors. Hi ha com una mena de relació ambigua. És a dir, Paioví és un lector, ara ho veurem, és un lector persistent de la prosa de Josep Pla, també és algú que va escriure sobre Josep Pla, ara ho veurem, però la relació que té Paioví amb Pla no pot ser d'una altra manera, és una relació ambigua, hi ha una tensió, hi ha una pugna creativa, hi ha com una mena de... Jo diria que la relació de Paioví amb Pla és una de les tensions centrals de la prosa de Miquel Paioví. I qualsevol lector d'octubre, després ho veurem, sap que al cap de dues pàgines ja està parlant de Pla, i ja ve a Palafrugell, i ja va al Far de Sant Sebastià, i ja ve a la Fundació Pla, i ja llegeix Paioví. És a dir, que és aflora de seguida una presència de Pla, que algú podria pensar que és la d'un autor petit, no?, que agafa l'autoritat de l'autor gran. Però Harold Bloom diu, això no va ben bé així. Hi ha una pugna entre l'autor del present i els autors que l'han precedit i que l'han llegit. I, per tant, ell, el que diu Harold Bloom és que és interessant reflexionar sobre el poeta dins del poeta. I, per tant, aquí seria interessant reflexionar sobre Pla dins de Paioví. Però intentant evitar el concepte aquest que hem dit d'influència, perquè això de manera immediata ens portaria a pensar que Paioví és petit i Pla és gran. I això, diu Harold Bloom en Crítica Literària, això no té cap sentit. No té cap sentit perquè cada escriptor té la seva pròpia originalitat, i Miquel Paioví té la seva pròpia originalitat, i per tant seria absurd intentar-la infravalorar a través de la presència del gegant Josep Pla. I no m'allargo gaire, però és un llibre que us aconsello, perquè és un llibre molt interessant, fa reflexionar sobre la literatura, però té aquesta cosa que a mi m'agrada, hi ha gent que no li agrada aquesta manera de pensar. A mi m'agrada que intenta categoritzar les relacions entre els escriptors. No? I ell, per exemple, diu de vegades, i no m'allargo, però les dic, diu de vegades la relació entre un escriptor i l'altre és de fugida. Fugir del precursor. I aquí, per exemple, com que som a la Fundació Josep Pla, doncs podríem parlar de Josep Pla. Per exemple, Josep Pla, de ben jove, llegeix molt Eugeni d'Ors. És un dels seus autors de capçalera. És un autor pel qual el glossari és una obra importantíssima. Però, en el moment en què l'escriptor Josep Pla cristal·litza, necessita fugir d'Eugeni d'Ors. I, de fet, construir-se al contrari d'Eugeni d'Ors. Seria un cas, diguem-ne, d'angoixa de la influència, en el sentit que Pla està molt influït per Eugeni d'Ors, però necessita fugir-ne. Necessita construir-se una veu i una mirada fora del precursor.
Altres vegades, diu Harold Bloom, el que fa l'autor actual és, com si diguéssim, completar el precursor. És a dir, algun element, algun tema, alguna experiència que el precursor havia escrit, l'autor actual el que fa és estirar-la i augmentar-la. Com que som encara en Pla, diríem, per exemple, això passa amb Josep Pla i Joaquim Ruyra. Pla, de ben jove, queda fascinat pel paisatgisme, per la descripció del paisatge i del mar de Joaquim Ruyra. I el que fa és, a partir del paisatgisme de Ruyra, Pla l'expansiona i el construeix i fa que sigui una part molt important de la seva literatura. Veieu? És a dir, les categories de Harold Bloom donen molt de joc per reflexionar sobre les baules de la tradició d'una literatura, fins i tot d'una literatura com la nostra, tan minoritzada i tan reprimida, però que malgrat tot té aquestes relacions entre els escriptors. I el cas de Pla serveix per aquestes coses. És a dir, Pla necessita allunyar-se d'Eugeni d'Ors, primera categoria. O Pla necessita, per construir la seva veu, agafar un aspecte de Joaquim Ruyra i fer-lo més gran. Fer-lo més gran seria la descripció del paisatge i del mar. Després també hi ha allò que Harold Bloom en diu la demonització. De vegades un escriptor acaba demonitzant els altres. I com que abans he parlat d'Eugeni d'Ors, i per no allargar-me, seria un cas. Eugeni d'Ors és un escriptor molt potent, però els seus deixebles són inferiors a ell, els òrcides, els orcians. Si agafem Joan Estalver, López Picó, tota una sèrie d'escriptors noucentistes que són d'autors d'Eugeni d'Ors, però són inferiors a ell. I per tant, el que queda és l'Ors. Els seguidors de l'Eugeni d'Ors són, ara si m'ho deixeu dir així ràpidament, doncs són inferiors a ells i, per exemple, un poeta com López Picó avui dia no el llegeix ningú. O un Joan Estalver, que és un escriptor, és un intel·lectual molt interessant, però el que escriu no ens interessa. Per tant, aquí seria el precursor, apareix com una mena de figura demoníaca. La seva força acaba arrasant els que van al darrere. Bé, ja ho veieu. És a dir, que és interessant, dins d'una tradició lingüística, estilística, literària, reflexionar sobre, per exemple, el cas de Pla, Pla i Ors, Pla i Ruyra, Pla i Segarra, Pla i Espriu, Pla i Fuster, etcètera, etcètera. Aquí, avui, parlem de Pla i Pallull. Alguns elements interessants dels dos escriptors, que crec que són fonamentals per a la seva manera d'entendre la literatura. Tots dos són periodistes. I això pot no semblar important, però crec que és fonamental. En els dos casos, el periodisme és una escola. És una escola d'escriptura, primer de tot. És a dir, tots dos deuen en el periodisme el fet de practicar una prosa clara, intel·ligible, que diria Josep Pla, una prosa entenedora, una prosa que és una mena de mitjania entre una prosa literària i una prosa col·loquial. El qui escriu al diari sap que el més important és atrapar el lector i que el lector que comença la primera línia de l'article arribi a l'última. Això és el més important d'un article periodístic. I per tant, l'estil, la retòrica, necessita captar l'atenció del lector. Això, clar, en el Pla és un mestre en això, i Pallolí també. Pallolí, val la pena repassar els volums d'articles que s'han anat recopilant després, ja en vida i després, de manera més completa, i els seus articles són interessantíssims i estan escrits pensant en el lector. Pensant en el lector, cosa que no és tan òbvia moltes vegades en molts escriptors que necessiten expressar-se, necessiten buidar el pap i s'obliden que, primer de tot, un text ha de ser llegit, El periodisme és una escola per la literatura, és una escola estilística i és una escola literària. Penso que l'estil de Pla i de Pallolí són
d'autors del periodisme. I clar, quan estem parlant de periodisme, no estem parlant estrictament de periodistes que treballen en una redacció i que expliquen l'actualitat, estem parlant d'un tipus de periodistes que tenen una mirada literària sobre la realitat o sobre l'actualitat. I aquesta mirada literària fa que fan un periodisme que és molt, molt barrejat, és a dir, tant poden fer crítica literària, per dir-ho així, comentar un llibre, poden fer també comentar un fet, un succés, un fet divers de l'actualitat i convertir-ho en anècdota i en categoria, però també poden fer un cert tipus de periodisme una mica més assagístic, diguéssim, de reflexió en els dos casos, no sé, sobre la condició humana, són paraules molt gruixudes, però per entendre's, no és un periodisme que dura 24 hores i ja està, l'endemà ja no té interès, sinó que és un tipus de periodisme que té una mica d'ambició assagística, de pensament, de referències literàries, de referències filosòfiques, en el cas de Miquel també sembla molt, molt clar, i aquest periodisme, diguem que aquesta no ficció també els porta a tots dos, per exemple, a la biografia, no? Tots dos, encara que en Miquel Peyrolí va escriure algunes biografies que eren d'encàrrec, però, per exemple, la d'Antoni Miró, la d'Antoni Maria Badia i Margarit, però per exemple la de Maria i Margarit és molt interessant com a llibre, penso, perquè clar, hi ha un tema central que li interessava molt a Miquel Peyrolí, que és la llengua catalana. Per tant, és una biografia feta per encàrrec a un periodista cultural, diguem-ne, però que té capacitat d'explicar la vida d'una persona i d'aixecar aquella vida, de portar aquella vida una mica més amunt. Això fa que, per tant, el periodisme, diguem-ne que és una escola d'estil, una escola literària, però també, per sort, el periodisme, i això ho hem vist, no sé, amb en Quimunzo, amb en Baltasar Porcel, amb tots els escriptors periodistes que són deixebles de Josep Pla o que caminen pels camins que va obrir Josep Pla, el periodisme també acaba sent una manera de mirar la realitat. També és una escola de la vida. No només és una escola literària, sinó que és una escola de la vida. L'escriptor periodista, i encara que en Miquel Peyrolí pugui semblar, però em fa l'efecte que no, l'escriptor periodista no està tancat a la seva torre d'avori. No està aïllat, no és un elitista, diguem-ne, no és un escriptor que viu per sobre de la realitat, l'escriptor periodista és un home de redacció, és un home de diari, és un home de cafè, és un home de restaurants, és un home de carrers, és un home que va als actes, és a dir, és una manera de mirar la realitat, també. I la realitat, diguem-ne, i amb això es nota el mestratge de Pla, la realitat que apareix en el carrer Estret, per exemple, és a dir, la realitat de la gent corrent, anava a dir de la gent anònima, però no hi ha ningú anònim, tots tenim noms i cognoms, però vull dir, la realitat més quotidiana, més banal, banal en el millor sentit de la paraula. En en Miquel Peyrolí, igual que en en Pla, li interessa la realitat de la gent, la realitat quotidiana de la gent més quotidiana. Això no sempre és així. Abans he parlat de Baltasar Porcel, i Baltasar Porcel, per exemple, és un escriptor fascinat pel poder, no? I per tant, vol conèixer grans banquers, grans financers, és amic del rei, és amic d'en Pujol, li interessa la política. Bé, no seria el cas de Miquel Peyrolí, que seria molt més semblant a Pla. Són escriptors, periodistes, que els interessa, anava a dir, perdona'm la frase, l'expressió, la realitat més real. La realitat més real no vol dir res, però ja m'enteneu. És a dir, la nostra, la realitat de la gent que acaba de dir. No? I per tant, em fa l'efecte que aquest element de l'escola periodística és fonamental per entendre la literatura de Pla. Pla seria el primer gran escriptor periodista, i Peyrolí seria, penso, un practicant, un alumne d'aquesta escola literària de l'Escola de la Vida. Tots dos van fer novel·la, tots dos van fer narració i novel·la. Aquí penso que la novel·lística de Miquel Peyrolí supera la novel·lística de Josep Pla. Jo sóc n'hem parlat amb l'Àngel Madrià més d'una vegada, sóc un gran lector i defensor de les novel·les d'en Miquel Peyrolí,
i que són ficcions que penso que mereixerien molts més lectors o haurien merescut, més enllà de les bones crítiques que van rebre, doncs un gruix de lectors cultes que hi donessin suport. Jo crec que Cera és una novel·la interessantíssima, és un retrat sociològic de la Girona més grisa i negra de, a partir dels anys 50, com en tenim molt pocs retrats literaris de Girona ciutat, malauradament. De vegades jo he intentat fer l'exercici perquè soc de Girona ciutat i és una qüestió que m'interessa, però tenim, jo què sé, un personatge tan estrambòtic des del nostre punt de vista com José María Gironella, però que t'explica la Girona de la guerra, ho explica en castellà, evidentment, i des del punt de vista dels franquistes, però saps la vida quotidiana de la gent, dels gironins, de la ciutat de Girona durant la guerra. Em sap greu que no puguem tenir un testimoni així en català. Tenim en Javier Cercas, que fa una novel·la sobre la Girona dels anys 70 i 80. Em sap greu no poder tenir una novel·lística en llengua catalana de la ciutat de Girona. I, per tant, encara amb més raó, defenso el valor històric, sociològic i polític, fins i tot, de Cera, que és un llibre, em sembla que és un dels llibres, una de les novel·les a les quals en Miquel Peyrolí hi va posar més esforços i en què apareix des de la Mota del Bisbe, la Gran del Bisbe, tota la Girona més levítica, més eclesiàstica i més provinciana, militar i franquista dels anys 50 i 60, és un retrat impressionant. Hi ha molt poques altres novel·les que tinguin la ciutat de Girona com a escenari. En Josep Navarro de Santa Eulàlia té una novel·la de misteri, una novel·la de detectivesca que passa a Girona als anys 80, però que és l'escenari de... Ara no em recordo del títol de la novel·la. Bugs. És Bugs, no? Diria. Ah, que sí, gràcies. Sí, perquè Tava Negra és de l'Alta Garrotxa. Ara, sí, és Bugs. Però que és una novel·la de misteri, oh, sí. I on, no sé, apareix el carrer Emili Grahit. És a dir, perquè això, malauradament, doncs no hi ha gaires ficcions novel·lesques en què aparegui la ciutat de Girona. En aquest sentit, Cera, em sembla una novel·la molt interessant i molt important, no? Però també voldria destacar el manuscrit de Virgili. El manuscrit de Virgili és una novel·la originalíssima, interessantíssima, que si no l'heu llegida, anava a dir, correu a la llibreria a llegir-la, però no podeu perquè no es troba. En aquest sentit, la mala sort de l'obra de Miquel Peyrolí és triple, perquè va començar publicant amb La Magrana, que és un editorial que avui no existeix el nom, però vull dir que no hi ha l'editor que va apostar pels primers llibres de Miquel Peyrolí, ja no hi és. Després va publicar a La Campana, ja no sé quin gran grup l'ha acabat comprant i per tant els llibres estan descatalogats, i després malauradament va publicar Octubre, Contravent, i malauradament doncs, també és un editorial que, segons m'han dit ahir, l'expresident va dir que era un editorial suïcida, no? Bé, si l'editor se suïcida o no, ja, això depèn d'ell, però malauradament això vol dir que els llibres de Contravent en aquests moments, jo no sé si es troben a les llibreries, em fa l'efecte que no, o s'han de comprar de segona mà. Per tant, mil gràcies a en Jaume Adrià per les edicions que feu des de Gavarres, perquè és urgent. El manuscrit de Virgili és la història d'un home amb molts diners que encarrega un escriptor que escrigui un llibre per a ell, només per a ell. Com si l'altre dia parlàvem com si el paral·lelisme potser amb la pintura seria més comprensible, no? De dir un mecenes que vol que li facin un retrat, o que vol tenir un Picasso i tenir-lo amagat en el seu despatx i no ensenyar-lo a ningú o a molt poca gent. En canvi, en literatura això no és gaire freqüent i és com una mica sobta una mica, no? Algú que vol tenir un original únic i irrepetible d'una obra literària. Bé, aquestes dues novel·les penso que
Sóc un gran partidari del carrer estret, però en aquest cas crec que Miquel Pairolí, la novel·lística de Miquel Pairolí i encara alguna altra, és interessantíssima i diguem-ne, té una relació amb la novel·la més normalitzada que la de Pla. Pla és un autor que encara ara no acabem d'entendre quina relació tenia amb les novel·les, perquè d'una banda llegia moltes novel·les i va llegir totes les grans novel·les de la literatura universal, però com ja sabeu, després també va dir que després dels 40 anys doncs, no es podien llegir novel·les perquè la novel·la era un gènere infantil, etc. I per tant tenim el carrer estret, tenim Nocturn de primavera. El carrer estret està molt bé, Nocturn de primavera ja és un llibre que costa una mica més d'empassar com a novel·la. I per tant, tots dos practiquen la novel·la, però en aquest cas jo crec que Pairolí supera Pla. I, en tercer lloc, evidentment, el dieterisme. Tots dos són periodistes, tots dos són autors de poques novel·les, però tots dos són autors de dietaris. I aquí sí que em fa l'efecte que hi ha una afinitat electiva, no només una coincidència, sinó que hi ha realment una vivència del pas del temps a través del dietari que ens permet posar de cantó les dues figures de Pla i de Montaigne. També és interessant veure que Pla és un autor, ara això no ho diré, ara, a veure, com ho puc dir per dir-ho de la manera més respectuosa possible. Sóc un gran lector de Mercè Rodoreda, però Mercè Rodoreda és una autora que amaga totes les seves cartes. Sabem que va llegir molt, sabem que ho va llegir tot, però Rodoreda amaga totes les seves cartes. I tu llegeixes Rodoreda i entres en el món de Rodoreda. Gran escriptor, escriptoraça, una bèstia literària. Segurament no sabem què dirà d'aquí un segle el cànon, però segurament Rodoreda i Pla són els dos grans monstres de la prosa catalana del segle XX. Però Rodoreda és una autora que té el seu món i els lectors entrem en el seu món. En canvi, Pla, però no ho estic dient, és millor Pla, no té res a veure. Pla ensenya constantment les seves cartes. Si tu comences a llegir Pla i et diu jo sóc un lector de Montaigne, jo sóc un lector de Leopardi, jo sóc un lector dels moralistes francesos, a mi m'agrada Stendhal, etc. És a dir, tu comences a llegir el Clarell Gris i tens un home que de seguida et posa la seva família d'escriptors, no? I això és molt curiós, perquè jo crec que el que li passa a Miquel Pairolí li ha passat durant un segle, perquè ara ja va començar a escriure els diaris el 1920, doncs ja fa un segle, molts lectors catalans, per exemple, han arribat a Montaigne a través de Pla. Això ho diu Fuster. Fuster ho diu constantment. Tots sabem coses de Montaigne gràcies a Pla. És a dir, Pla, llegeixes Pla i arribes a Montaigne. O llegeixes Pla i arribes a Leopardi. O llegeixes Pla i arribes a Stendhal. O llegeixes Pla i arribes a, jo què sé, al Basari, no sé què. És a dir, ell Pla constantment ensenya les seves cartes. Després potser fa trampa, però ensenya les seves cartes. Clar, Pairolí és un lector de vot de Montaigne. L'octubre, la primera paraula d'octubre és Michel de Montaigne. La primera paraula. I per tant, els lectors de Pla i els que es consideren doncs, seguidors, per dir-ho així, del seu pensament, de la seva manera d'entendre la literatura, la seva manera d'entendre la vida, tots passen per Pla per anar també a altres escriptors gràcies a Pla. I jo crec que la recepció de Montaigne a Catalunya, per exemple, això ho diu Fuster, és claríssim. Hi ha molts lectors de Pla, molts lectors de Montaigne que hi hem arribat a través de Pla. Potser hi hauríem arribat d'altres maneres, evidentment. Però, en el cas de Pla, en el cas de Montaigne, perdó, Pla és un intermediari i és algú que ens permet entrar. Quan comences a llegir Pla, no et quedes només en Pla, vas llegint altres coses que havien agradat a Pla. I això és que són models d'escriptors diferents. Per tant, clar, Pairolí, quan comences a llegir Pairolí, et trobes Montaigne i et trobes Leopardi
i et trobes Lampedusa, i et trobes Voltaire. I per tant, les coincidències del pla augmenten, perquè hi ha referències constants de l'un i de l'altre en aquests percursos. Bé, per tant, el periodisme, la ficció novel·lesca, el dietarisme, les lectures comunes fan que Pla i Pallolí siguin dos escriptors que realment sigui fàcil de posar de cantó i que siguin també complementaris. Perquè de tots dos també apareix una manera d'entendre la literatura i la vida que és molt semblant. Molt semblant no vol dir igual, ni molt menys, ni vol dir que Pallolí repeteixi el que diu Pla. Però aquesta expressió que també es va fer servir fa poc, de la vida a menuda. És a dir, l'escriptor que intenta fer allò que sembla més fàcil, però que en realitat és més difícil, que és fer literatura a partir de les coses petites. A partir d'un mussol, a partir d'un rellotge, a partir d'una passejada, a partir de seure's en un banc sota un roure, i a partir de la cosa menuda anar al més universal. Em sembla que, com que som una gent ara ja, que ja és inevitable, que vivim en un món globalitzat i en un món connectat, interconnectat, i estem tots a les pantalletes, de cop trobem un escriptor com en Miquel Pallolí, que és un home arrelat. I això penso que és un dels grans valors de la seva literatura i de les coses més valorades avui de la seva literatura. En un món en què tothom és pretesament ciutadà del món, igual i lliure, tots som iguals, tots som lliures, tots som, som cosmopolites, tot de cop tens un senyor que continua dient jo sóc un home arrelat, arrelat a quart, és igual, a quart, a Girona, a Catalunya, no? Sóc un home arrelat i és des d'aquestes arrels, no per constituir-les en un orgull, no? Únic, no? Però des d'aquestes arrels jo reflexiono sobre el pas del temps, sobre el pas de la vida, sobre la condició humana, etc. És curiós que en Miquel reivindica molt o critica molt la pressa. La pressa, eh? Això ja es veia, per exemple, l'octubre de l'any 2010, no sé si ho veiés ara, com estem, el 2021, encara estem, tot va més de pressa que mai, i tot està més interconnectat, i per tant s'esgarrifaria, no? I fins i tot ara hi ha aquesta collonada, perdoneu-me, però la paraula la faig, ho dic, no? Hi ha tot un moviment a Amèrica que es diu Slow Movement, que reivindiquen un tipus de vida doncs, basat en la lentitud i no tenir pressa i valorar les coses bones de la vida. Bé, si Pallolí ho veiés, o si Pla ho veiés, doncs segurament diria quines coordenades que tenim d'Amèrica. Resulta que hi ha gent que a Barcelona són addictes a l'slow movement. Bé, doncs, potser no calia fer tot aquest moviment i potser llegint una mica d'en Pallolí o d'en Pla ja hi arribaries, eh? Aquí és que hi ha una frase que m'agrada molt d'en Miquel en el... Bé, doncs m'he equivocat de pàgina, o sigui que no, però bé, és igual, eh? Sí, no, diu, tenir temps, és a dir, acumular dies i anys, experiència, vida viscuda. Ningú no té gaire temps per res, sobretot sembla que no tenim temps per les coses bones i serenes de la vida. L'expressió grossa de la forma que la deia aquell home pren una força especial, es torna gràvida. El temps atorga densitat, pes específic, gairebé diria sentit, tant a l'objecte més fràgil i fútil com a una vida humana. Allà on ha passat el temps, alguna cosa hi resta. Posi't el rovell, si més no. Bé, aquesta manera d'entendre la vida i d'entendre l'escriptura és comuna a tots dos i crec que és un dels elements que avui destaca més. Ara ja vaig acabant. A octubre, ja ho he dit, hi ha una presència constant de Josep Pla. Hi ha
Jo crec que és l'autor més citat, constantment, més llegit i més ben llegit, més ben paït, perquè també podria... Clar, això sempre hem rigut amb l'Anna, no? Que tu agafes la premsa de Barcelona o de Catalunya i cada dia algú cita Pla, cada dia. És com una mena de repertori de frases, no? De reflexions que tenen alguns periodistes o col·laboradors i és superfàcil, no? Perquè vols parlar de, jo què sé, vols parlar de Lisboa i hi ha gent que diu, ah, mira, Pla va dir que Lisboa no està molt trista. Doncs, dir això és que no vol dir poc, no? O no sé què... És a dir, és com una mena d'això, ja fa molts anys que en Quim Monzó, recordeu que fa molta gràcia que tot de cop es començava a inventar frases de Pla, no? Com deia Josep Pla, la taula és fina, no? I s'inventava frases òbvies, frases ridícules, i sempre deia com deia Josep Pla, que si ho deia no ho deia ningú a comprovar, no? Bé, per tant, el recurs de citar Pla és tan fàcil que tothom cita Pla i jo què sé, a l'avantguàrdia, quan necessiten una autoritat política, sempre citen a Pla, i Pla els hi serveix per justificar qualsevol cosa, la monarquia, la cosa que, tot. Però després, quan llegeixes un dietari, sense pressa, escrit sense pressa, amb un autor que ha llegit Pla i que ha sabut destilar el millor de Pla, perquè això amb l'Anna també sempre ho hem dit, Pla té coses que són molt fluixes i molt dolentes i molt repetitives i no sempre Pla és bo, a vegades és molt bo, però, i moltes vegades és molt bo, però a vegades és això, frases que són d'una obvietat, no? El mateix Miquel Peyrolí ho explica aquí a la geografia íntima, no? Hi ha un moment de Pa i Raïm, de la narració marinera, que us recomano perquè crec que és una de les millors narracions de la literatura catalana, però hi ha un moment que Pla diu que el personatge tenia un nas normal. Dius, home, si t'has fet famós com a escriptor a la recerca dels adjectius, és una mica estrany que posis és un nas normal. Però el més fort és que unes pàgines després apareix un altre personatge i diu, tenia un nas normal, també. Dius, bé, la normalitat dels personatges d'aquells, doncs no. Però com pot ser que aquí no s'hi esmereix una mica, no? Perquè aquí un nas normal no vol dir res. Per tant, la presència de Pla és constant, però és una presència destil·lada, meditada. En Miquel Peyrolí havia llegit Pla, sobretot el Pla que li agrada més, ara en parlarem, i sap extreure el millor de Pla. No qualsevol cosa, perquè és que de vegades és, sincerament, és una mica angoixant veure que tothom cita Pla per qualsevol cosa, vingui a Tom o no vingui a Tom, no. Que potser també jo ho faig, o potser altres ho fem, però perquè s'ha convertit en una mena de cliché. A octubre, el dia que Peyrolí compleix 50 anys, que és un dels primers capítols, el dia, que és un dia molt llarg, decideix, una mica penso que té un valor, no?, personal, no?, el dia del seu aniversari, el dia que compleix 50 anys, decideix anar a Palafrugell. I diu, com que fa un dia esplèndid, amb un sol que encega i amb un cel net i meravellós com un cristall, proposo a Emma d'anar a dinar fora, a Palafrugell, al Pa i Raïm. Pa i Raïm és aquest restaurant que hi ha aquí, el que regionava, que és de descendents de la família de Josep Pla i que el nom del restaurant deriva de la narració. Pa i Raïm, que el títol de la narració deriva del personatge que té aquest nom una mica sorprenent de Pa i Raïm. Almenys a mi sempre m'ha sorprès que algú es pugui dir algú li puguin dir Pa i Raïm. Fa dies que ho tenia al cap, però volia veure quin temps es queia abans de dir-ho a Emma. A mesura que anem fent camí, la tramuntana creix. A les envistes de Calonge ja és un temporal de vent que segons com fa trontollar el cotxe. En arribar a Palafrugell, els carrers són deserts. La gent deu estar entaforada a les cases per redossar-se de la impressionant ventada. Aparquem a Torrejonama davant del restaurant. En obrir la porta del cotxe, un bufarut l'empeny i gairebé la desconjunta. Tenim treballs a poder-la tancar. Dinen en aquesta casa,
que casa que en Miquel ja havia visitat abans que fos restaurant, quan hi vivien els nebots de Josep Pla, i ell hi havia anat com a periodista del Punt, fa tota una descripció molt detallada sobre el dinar, una descripció preciosa, crec jo, sobre el... L'hem llegit aquest text. Sí. Ah, l'hem llegit. Sí. Hem començat l'altre i... Perdoneu que jo... Tampoc volia aixafar la guitarra. No, no. Va, el peix, el la xocolata... El suplet, el suplet. I, havent dinat, anem amb el cotxe, que la Maria, això també ho he llegit. I per tant, arriben a la Fundació, està tancat... Ho ha llegit l'Anna, concretament. Ah. Molt bé, però per tant, el dia del seu aniversari, en Miquel vol trepitjar els espais de Josep Pla, la geografia íntima, de Josep Pla. I després hi ha aquest altre capítol, que és molt interessant, em sembla a mi, de la relectura de Pairey. En Miquel explica el seu ritu, no sé si també ho heu llegit. No. Una tarda com aquesta és idònia per complir el ritu de canvi d'hivern i llegir Pairey. I això és molt interessant perquè, esclar, ja estem parlant d'un autor més madur que es dedica a rellegir. El plaer de retrobar aquelles lectures que t'havien agradat i que ja havies llegit a la teva joventut. Un plaer d'aquest temps. Pairey transcorre el novembre, per bé que comença tot invocant un fet que es va esdevenir una nit de Nadal a Cadaqués, el qual el narrador recorda per oferir una hipòtesi, una interpretació del que va succeir en la història principal del relat. Com avui, a Pairey predomina un temps plujós, cels de nuvolades grises, espesses, pesants, tot regalima humitat. El temps, el paisatge dels olivars, la visió constant de la mar, més propera o més llunyana, el vent canviant, els corriols pedregosos de Cap de Creus i del Paní, tota aquesta suma d'elements geogràfics i climàtics conforma el marc del conte i a la vegada és una de les seves gràcies principals. El lector s'impregna de la realitat natural i física com si fos a través dels seus mateixos sentits. Mira, olora, palpa. Em sembla que aquí també està parlant un mica bé, mirar, olorar, olorar pel pa. Bé, aquí ho explica molt bé, ell diu que ja en un altre llibre havia fet una anàlisi narrativa de Pairey i per tant acabo amb la reivindicació de la necessitat, encara que hi ha una mica a la sala, doncs de poder reeditar aquest volum la geografia íntima de Josep Pla. És a dir, que no només hi ha una relació de lector amb el precursor, sinó que la lectura de Pla va portar a Miquel Paigolí també a escriure sobre Pla. Escriure com a periodista, molt, molt, però també com a assagista. I jo us voldria recomanar aquest... Anava a dir llibret, no? El llibret en el sentit que sembla menut, no? Sembla això, la vida menuda, però és un assaig molt interessant sobre alguns grans llibres de Josep Pla i amb aquest concepte que crec que és un encert, que és molt interessant, que és gairebé, no, un lema per espais escrits. No? De què estem parlant? Doncs estem parlant de geografies íntimes, no? De geografia íntima, la manera com la literatura s'apropia de la geografia, del paisatge i el subjectivitza i se'l fa seu. No? D'aquesta manera, nosaltres, com a lectors, ens volem fer nostres pels nostres els paisatges, no? L'Empordà, o el Canigó, o Menorca, o el que sigui. No? I aquest llibre, que es publica l'any 1996, coincidint una mica amb l'any Pla, amb el centenari del naixement de Josep Pla, va ser un dels llibres dels quals es va parlar més, és modèlic en el sentit que és respectuós, és rigorós, també és crític. Ja ho he dit abans, Miquel Paigolí era un molt bon lector, també havia llegit les grans obres de la literatura, eh? I aquí es nota també que hi ha una lectura de Voltaire, hi ha una lectura de gent
amb capacitat de pensament i, per tant, quan el Pla fa alguna cosa malament o quan en Bailolí considera que el Pla és una mica descurat o descuidat o que es podia haver treballat una mica més l'adjectiu del nas normal, doncs no s'està en dir-ho, ho diu, ho diu amb tota llibertat. En la pàgina 17 diu l'assaig que teniu a les mans, que no vol ser ni un treball d'erudició ni d'anàlisi filològica, sinó això, un assaig, és a dir, una aproximació interpretativa personal i lliure a alguns llibres de Pla, comentem a la primera part quatre obres de l'autor empordanès sota l'epígraf de la geografia ínfima. Pla va dedicar un llibre a cada una d'aquestes poblacions catalanes: Girona, Barcelona, Palafrugell i Cadaqués. Aquesta és, en efecte, la seva geografia íntima, el seu país. A Palafrugell, Pla hi va néixer. Va córrer de petit pels carrers de la població i va començar a anar d'estudi. A les tertúlies dels cafès palafrugellens de la seva joventut, Pla va aprendre molt de la vida, de la gent i de la manera com són. Girona és una ciutat que ocupa un espai molt particular en la vida i l'obra de Pla. Molt íntim, sí, certament. Va viure els anys decisius de l'adolescència. Però més enllà, Girona va esdevenir per Pla, per sempre més, un record i un punt de referència en els diversos i sovint llunyans atzars del seu camí per la vida. A Barcelona, Pla hi fou estudiant universitari, en un període especialment brillant de la capital catalana al temps de la Primera Guerra Mundial. A més, Barcelona i les tertúlies culturals de la ciutat impulsaren la projecció de Pla cap a la literatura i el periodisme, en definitiva, cap a la professió i la passió per la vida. Pla també va escriure un llibre sobre Cadaqués, població que ja va conèixer a la seva joventut. Cadaqués és un poble recòndit, llunyà de tot arreu, i que té una personalitat única, incomparable, amb una geografia que tot ho condiciona: la història, la manera de viure, l'economia, el parlar i el tarannà de la gent. Pla es va sentir molt atret, es va sentir atret de molt jove per la singularitat cadaquesenca, i quan va tenir ocasió de dedicar-hi un llibre, va escriure una de les seves obres més afinades i denses. Per tant, és un assaig interpretatiu d'un lector, d'un bon lector de literatura, sobre aquests quatre llibres de Pla. I després hi ha, al final, dos o tres breus capítols que provenen d'articles publicats a Presència, però que són molt interessants, un sobre el pa i gris i un altre sobre pa i raïm i els relats de pensions del jove Josep Pla. A mi em sembla que aquesta manera de fer assaig literari sense caure en la... no sé com dir-ho, en la xafarderia planiana, que moltes vegades hi és també, de la seva vida personal, de la seva biografia, i d'anar al que és essencial, que són els valors d'uns quants llibres, però amb aquest eix de la geografia subjectiva, la geografia íntima, és un dels grans valors d'aquest llibre de Miquel Bailolí. Acabo, i agraïm-vos la vostra atenció, dient un element molt diferent de Pla i Bailolí, que crec que és interessant també parlar del que els diferencia més. Pla és un gran viatger. Pla viatja molt. Quan dic que viatja, no només fa viatges, diguem, a París, a Berlín, a Londres, a Nova York, no sé què, però Pla es mou molt. Pla, allò, viatja en autobús, no? Ara sóc a Palafrugell, ara vaig a Sant Feliu, ara vaig a Tossa, ara vaig a Santa Coloma, ara vaig a Olot, ara torno, ara aquí, ara... constantment, no? Clar, fins i tot va dir que a vegades no hi havia dues nits seguides que dormien el mateix dia, no? Sempre estava en una pensió. En aquest sentit, en Bailolí em sembla que és molt més estat. Que no vol dir que no viatgés ell personalment, eh? Però la seva literatura és més estàtica. I acabo llegint-vos una frase de Kafka que per això abans no trobava la pàgina perquè era l'altre. Un aforisme de Kafka amb el qual Bailolí se sent molt identificat i en canvi crec que Pla no s'hi podria sentir. Diu Kafka: no cal que surtis de casa, queda't vora la teva taula i escolta.
o ni tan sols escoltis, limita't a esperar. Ni tan sols esperis, resta senzillament callat i sol. El món se t'oferirà amb escenes emmascarat, no ho pot evitar. Extasiat, serpentejarà davant teu. Moltes gràcies. Que és un volum miscel·lani sobre la literatura que va publicar Corbet. Hi ha tota una sèrie d'entrevistes que ell havia fet als anys literaris, a Joan Teixidor, a multitud d'escriptors de la seva feina, una compilació de la seva feina de periodista cultural. Però les primeres pàgines són la compilació d'articles que ell havia dedicat en premsa a Josep Pla. I, saps, una visió més general, diguem-ne, bueno, més general, en principi més general, però després va ser molt popular, perquè, per exemple, hi ha una crítica al llibre de Xavier Febrers, Les dones de Josep Pla, i són unes primeres pàgines, jo no sé si potser és una vaginada, però podrien ser una bona addenda a la geografia íntima de Josep Pla, recuperar això, contextualitzat i situat-ho bé, o no sé, perquè aquest llibre d'exploracions és miscel·lani, i llavors, esclar, és molt interessant, però és un llibre que és això, és un... Ho podria dir, a més, que jo diria que va tenir molt poc recorregut, que és molt poc conegut. I aquí ell explica la seva experiència com a lector de Pla, que, bé, no sé, jo per... Ja dic, eh? Sí, sí. Després li faig volar tu, eh? No. Vaja, estic totalment d'acord amb tu. Tot el que... És a dir, que si s'havia dit des del llibre, potser es podria ampliar amb tot el que en Pompeu Oli va escriure sobre Pla, no? És impossible. No sé, potser és no... Sembla una bona idea. El director de la Fundació Pla... No vaig errar, he dit que està prevista la publicació de la geografia íntima. Aquesta seria l'idea de l'any que ve. Exacte. Però no havia plantejat si afegia més coses o no, igual com aquí hi ha unes adendes, no? Sobre Patraïm, sobre el Patraïm i sobre el Miquel. No ho havíem pensat, tampoc, però bé, en tot cas ja ens deixarem assessorar pels que enteneu i incorporarem el decret. Suposo que en Quim Corbet, que tanca l'editorial, no li posarà pas cap inconvenient, perquè els drets deuen ser de la família, de la Fina, vull dir que tampoc no, de Fina, no crec que hi hagi cap problema. Però en tot cas s'ha de veure si aquesta unitat de llibres és aquí. Sí. En altres mons i després l'exploracions. Exactament. No, vull comentar una cosa que és curiós. L'altre dia, el dijous, a la llibreria 22, vam fer la presentació del Pietari, que m'ha dit ara, que el conjunt ja teniu, i l'Antoni Puigbert... Jo. L'Antoni Puigbert, a la presentació, va, després d'analitzar molt, diu, em sembla que la característica que defineix en Miquel Pedroí, l'element principal, és la lentitud, que tu has dit exactament el mateix, però no has fet servir la lentitud sinó el no anar de pressa, que és el mateix, de fet. Bé, en tot cas ho hem explicat altres vegades, tot allò ho sap, i hi ha una cosa que en Miquel sí que no feia a poc, que era anar amb el cotxe. Si tot ho feia lent, menys portar el cotxe. Amb el cotxe anava molt les baralles. Ja fina, és curiós. Sí, exacte, hosti, doncs sí. No, sempre no, Àngel. Li agradava córrer de tant en tant, però sempre no. Li agradava córrer en cotxe. Ho explica que anava per Girona dins de la ciutat, no podia, però els revolts de la Font de la Teula els acabava sense frenar mai. El paisatge en flames ho explica i
fa l'elogi de la lentitud i diu això. A mi que no, només m'agrada anar de pressa conduint, entenc que el temps és inexorable i no li hem de posar fàcil. Frenem-lo, diguem-ne, no? Crec que és això. Jo crec que podem agrair que hagi assistit a una lliçó magistral de literatura de Sant Joan. Jo he quedat parat i suposo que molts que ja et coneixem, però has fet una dissecció dels personatges i ha sigut fantàstic. Gràcies, t'ho agraïm molt. Això és tractat. Realment, si hi ha estat això, m'he dit això. Moltes gràcies també. Hi havia una... Volia comentar una cosa. M'he permès fer una consulta sobre el manuscrit de Virgili i es ven a Amazon com a llibre de col·leccionista 64 euros. Però hi ha un llibre, a vegades són tants preus disparats que no són res, que no són normals, eh? Sí, però jo crec que a vegades trobes un llibre que val 300 euros, però si fas un llibre que hi ha d'any, o un llibre que no sé si no, jo no m'ho sé curar. L'Anna també per donar-nos un poc de mà avui, per venir, perquè tot el de la gestió de la logística. La Mireia, per posar-ho tan fàcil, també, la tècnica d'Espais Escrits. Espais Escrits, per decidir venir a la Fundació, que és un goig, ens ha agradat moltíssim rebre-us, esperem en properes ocasions. I també un agraïment a la Fina i a l'Àngel per tota la feina de peu, per tota aquesta iniciativa d'unir Pla amb Playboy i de tornar a posar en aquest aniversari dels 10 anys amb el Maria Miquel tan a prop, que en Miquel ens hagi congregat avui en aquesta setmana. Moltes gràcies, Àngel, de veritat, per tota la feina que heu fet. Si voleu tancar... Ja ens quedarà la taula, però com que alguns no ens hi acompanyaran després, tots vostres. 10 euros. Això, vull dir que a vegades els llibres disparen preus i no són reals, no? 10 euros. I si algú li cal, li cal. Simplement això, reiterar totes les gràcies que ja ha dit en Francesc i sobretot la participació vostra perquè heu fet possible el viatge literari que ens va proposar doncs, ja fa un temps l'Àngel quan van entrar a Espais Escrits com a socis per defensar la literatura de Rigolí. I bé, el meu balanç és que ha estat fantàstic. No sé, vosaltres el mateix, però penso que ahir va ser un gran dia, intens, important, i que tot va sortir molt rodó i vam aprendre moltes coses, i avui també. O sigui que tanquem el viatge literari amb els que us quedeu a dinar, doncs després del dinar que anem ara a la Sala Gran. I els que no veniu a dinar, doncs fins aquí i sobretot estigueu atents a Espais Escrits, al nostre web, feu-vos en amics, que ja us ho vaig dir l'altre dia per poder rebre la informació i estar al cas doncs, de totes les activitats que fan els associats i les activitats que fem conjuntament a la xarxa, una d'elles, els viatges literaris. Molt bé. Gràcies. Gràcies. Gràcies a Espais Escrits, sobretot, perquè hem tingut aquesta oportunitat de trobar aquest encaix en l'espai, en l'entitat, i poder visibilitzar o començar a veure Pairolí al mig d'aquests grans escriptors, i això a vegades es fa un punt de mig i tot. Entenem que en Miquel s'ho mereix, i pensem que la seva obra, que ara no la trobem, i que és veritat que la seva obra està poc difosa, que segurament que ha tingut molts editors i anades i tornades. Vull dir, no sé, la sensació de que no, la seva obra ha navegat en diferents vaixells i no ha acabat de funcionar, però sí que
Sí que és cert que els tres dietaris són tres obres que una darrere l'altra demostren la personalitat d'un escriptor que amb 28 anys ja té clar què vol fer i com ho vol fer. I aquí es veu molt bé, perquè un suma sobre l'altre i les veiem la trajectòria. Certament, octubre és molt més rodó que des del meu punt de vista, potser la Fina no hi estarà tan d'acord, perquè a ella li agrada molt Pirates en Flames. Jo entenc que octubre és una obra molt tancada, molt rodona, molt meditada. I la qüestió és què hagués pogut escriure més per introduir. Aquest és el... Això és el que ens queda, no només com a periodista que hagués, el seu escaire que hagués tret pum amb tot el que ens està passant els últims anys, no? Però com a assagista, com a dietarista, què hagués fet, Miquel? Perquè ja es veia que ara començava a recollir el fruit de moltes lectures, i això és cert, un gran lector, un molt bon gran lector de pla, perquè es veu, i aquesta és la realitat. Què hagués pogut escriure? I quin altre assaig, quin altre dietari? Ostres, hagués continuat amb aquesta roda del temps. En tot cas, des de la modèstia de l'editorial, intentarem que aquesta obra torni a ser present a les biblioteques, torni a ser present a les llibreries, torni a ser present als llocs de lectura i fer-lo visible. Però no per fer negoci, jo ho vaig dir ahir, sinó perquè hi ha molt, i ho has dit tu, Xavier, molt bé, és que hi ha molts lectors que no els hi ha arribat aquesta obra que els hi agradaria llegir. I aquesta és la qüestió. Hi ha molts lectors del Pairolí que no sabem on són, és que no els hi han fet arribar a la seva obra. I això és el que hem d'aconseguir. Si fas una mica de negoci, també. D'acord, no siguem tan suïcides. I després, les novel·les, dintre de la nostra modèstia, també intentarem l'any que ve, que seda i el manuscrit tornin a ser per on són les llibreries, tornin a ser pels lectors. Ahir vam llegir el primer fragment de seda davant de Can Pujades, que va fer mateix un orell, i esclar, és que sentint aquest text. És que... El que passa és que Miquel era molt mal parit, eh? Era molt mal parit. Els el podien anar i tornar i no t'entrava. Aquest punt de sarcasme, ostres, a vegades era molt dur, eh? Perquè de la manera que deixa la família del Cartellà, els de Vilaverd, pobres, aquests pagesos, tots. Que els mig amaguen perquè no es vegin al mig de la festositat de les oques de volada blanca. La metàfora la feia servir poc, però quan la feia servir era terrible. És veritat, no feia servir la metàfora, no massa. En fi, estem molt contents, la veritat, que aquesta setmana ha sigut molt intens. Un dia i mig, fins avui a la tarda ja serà més tranquil, però... I escolta'm, Mireia, vine aquí, sisplau. És que tot això ho hem fet per la Mireia. Gràcies.